Thank you.
Thank you.
coses bones de la vida. La il·lusió de vindre a la fira, la il·lusió d'estar amb tu. T'envia aquest missatge per a que recordes tot el que vull dir-te. Necessite recuperar el temps perdut. Desconnectar del dia a dia. Fugir i allunyar-me de les coses que em tallen les ales. Les que no em deixen avançar. Vull trobar-me a mi mateixa. Tornar a sentir eixa il·lusió. La de tornar a ser la xiqueta que cada any ballava les danses al Pla de la Font. La d'aquell adolescent que tornava al poble amb ganes de retrobar-se amb els amics i amigues. La il·lusió d'assaborir menjars de cultures d'arreu del món. O la de tornar a vibrar amb les atraccions. La de fer camí i sentir-me menuda davant de paisatges grandiosos. També vull disfrutar de les xicotetes coses, que són les que ens fan grans. Han sigut uns anys complicats, per a què negar-ho? Però he acabat ací, i ací estic, com tu. T'envia aquest missatge perquè és l'hora de retrobar-te amb la il·lusió. D'obrir els braços a la gent i d'omplir el cor de nous records. T'envia aquest missatge per a que recordes tot el que vull dir-te. La fira t'espera sempre. Ens vegem en fira.
Thank you.
Thank you.
Vinga,